abans i ara hem fet molta pedagogia perquè, sobretot per part dels tècnics de les entitats, costa més entendre això, però que jo crec que en els últims anys ha funcionat des dels... Suposo que els que estem aquí són bàsicament comunicadores d'entitats i crec que aquest esforç que hem fet ha anat donant fruit i estan més predisposats a facilitar testimonis. Hagués dit que anava costant menys, però sí que és cert que també de vegades hi ha aquesta queixa que tu dius que sobretot el fet que feu entrevistes, se senten entrevistats i després hi ha una frase i potser no és la que voldrien destacar. Això passa tant amb els testimonis com amb les veus de professionals, d'experts, que diuen, hosti, llavors hem com d'anar polint, de dir, insistiu molt que la idea clau és aquesta, que si volen posar alguna altra val, però o sigui, és d'aquesta costa. Però jo en els testimonis em sobta que diguessis... És desigual perquè, no sé, jo aquest any no he aconseguit cap família usuària d'aliments, cap. D'aliments. Clar, aquest tema concret no... Sí, bueno, és desigual. Hi ha entitats en les que sí, que hi ha una confiança, hi ha una continuïtat, però costa, segueix costant. Perdona, no, aquí. Està d'abans. Aquí davant. Sí, està... No, està d'abans, ella. Sí, davant. Sí, ella. Hola, bon dia. Jo intentaré ser breu, no faré cap discurs. Jo volia contestar concretament a aquesta pregunta que tu dius. Jo pertanyo al col·lectiu de primera persona salut mental, també col·laboro amb Obertament i també activament. Per què les persones no es volen mostrar com a testimonis? A vegades perquè no volen ser instrumentalitzats pels mitjans, a vegades perquè poder ells no volen instrumentalitzar determinada idea. Algunes persones sí, perquè ho fan en benefici propi. I sobretot en temes que són estigmatitzables. Salut mental, la pobresa... En canvi, si fossin temes que estan plens de glamour, és possible que tingueu més testimonis. Va per aquí la idea. És el que deia a l'inici. Volia fer aquesta puntualització. Jo he fet sensibilitzacions, com molts dels meus companys, en temes de salut mental i en primera persona, sensibilitzacions a estudiants i coses d'aquestes, però és un col·lectiu en el que dius no em sento instrumentalitzat pels mitjans, però si els mitjans em fan entrevistes i després això comporta que els veïns i els altres em cataloguin, em etiquetin i coses d'aquestes, doncs de poc em serveix sortir de l'armari. El que passa és que s'acaben convertint en invisibles. Si hi ha determinats col·lectius, si la riquesa que tu puguis tenir una persona com hem tingut, o sigui, jo no vull... N'hem fet molts de reportatges, Jo el que deia és la dificultat que ens costa molt, és una feina bastant feixuga de convèncer, d'explicar, però la riquesa que una persona amb una dificultat, ja sigui de salut o de situació econòmica, etc., surti a la tele a explicar la seva experiència, visibilitza el col·lectiu i el converteix en protagonista. No s'explica a través de tercers, són ells que són protagonistes. I això té una riquesa i té un impacte en la gent que diu, ostres, té una riquesa i un impacte molt gran. I és important... I els converteix en protagonistes, que jo crec que és el que han de ser. Sí, soc conscient de lo que significa els testimonis en primera persona. O sigui, jo formo part a vegades d'aquestes accions en primera persona, inclús escrivint o inclús d'aquest tipus. Però en imatges, doncs si és per unes campanyes determinades, com la Marató de TV3 o no sé què, doncs sí. Però moltes vegades notícies que queden així com aïllades i tal, sembles el conillet d'Índies estigmatitzables, el conillet de laboratori. Vull dir, jo entenc, vinc a dir-te que entenc perfectament que hi hagi moltes persones que no vulguin ser testimonis. A ningú potser li agrada aparèixer com un exemple de pobresa. Tot l'edifici del veïnatge s'enterarà que són pobres. Qui vol ser pobre? Aquesta és la clau. És la clau que acabes de dir tu. Va per aquí, va per aquí. Hola, bon dia. A part de tot això que estàu dient, també hi ha col·lectius que no poden seguir la pressa que teniu els mitjans. O sigui, d'un dia per l'altre, jo treballo a la Fundació Catalana d'ELA, jo d'un dia per l'altre no puc trobar una família o un afectat que pugui
parlar amb vosaltres. Vull dir, jo necessito com a mínim 4 o 5 dies, primer per explicar-los i després per trobar un dia, i potser aquell dia aquesta persona tampoc li anirà bé, perquè doncs, no es troba malament o el que sigui. Clar, aquesta pressa que tenim, que hi ha als mitjans, que és totalment comprensible, bueno, és una mica, no? Vosaltres teniu molta pressa, però ells no poden tenir aquesta pressa. I clar, moltes vegades el que passa és, necessito una persona per demà. No, no pot ser aquesta persona per demà. Doncs no hi ha reportatge. Clar, aquestes coses, vulguis o no, també fan que doncs, molts col·lectius també quedin fora dels mèdia per això, no? Perquè els mèdia no poden seguir el seu temps, no? I una cosa que també volia puntualitzar de... Sí que és veritat que hi ha la part de l'estigma, però hi ha també la part del seu moment vital, i sobretot en malalties, doncs malalties cròniques, malalties pal·liatives, no? Que hi ha un moment que ha de ser el seu temps i no el dels mitjans. I clar, en aquest sentit és impossible, i per exemple nosaltres des de la Fundació ja de per si diem que no trobarem una família, que ho intentarem, però és que ja no la trobarem, perquè clar, ens posen uns timings que són impossibles de buscar, i moltes vegades també avisem que si el trobem pot ser que aquesta persona aquell dia doncs a nivell respiratori estigui molt malament i tampoc li pugui fer l'entrevista. Clar, són moltes coses, jo parlo més a nivell sanitari i a nivell social, no? Però sí que és veritat que tota la part aquesta de l'estigma, però clar, tracteu amb persones i sí que és la notícia i és la història, però al fons hi ha una persona i aquesta persona necessita explicar la seva història, i la seva història no va als temps que van als mitjans. I jo crec que és també un problema important. Que jo per això us deia que nosaltres jo crec que hem de ser, i això ens intentem posar, que d'altra banda hi ha persones i que el que estàs explicant és la vida d'algú, una realitat que la té cada dia, no el dia que tu la busques perquè la vols explicar. I dient el que comentaves en l'àmbit sanitari, jo crec que sí que és veritat que en alguns casos aquesta pressa, que és la que hem de mirar de corregir quan interactuem nosaltres amb vosaltres, les entitats, i pensar que no és demà, que és que potser la mateixa història és vàlida, és a dir, la pobresa, com dèiem... Jo normalment ho pregunto, per quan ho necessites, però normalment sempre és per demà. O per avui. O per avui ja impossible. Si és per avui, jo ja sí que els dic impossible. I potser a més, clar, i a més també nosaltres juguem amb una mica, com que estem a tot a nivell de Catalunya, potser tinc una persona molt potent però que està a Tortosa, i em diràs, no, a Tortosa no hi puc anar, dic, bueno, doncs jo tinc aquesta persona, que és la història bona en realitat. El que passa és que podríem ara dir que això ho podem corregir, però jo crec que hem de ser realistes i no ho podem corregir. Al contrari, jo crec que el que parlàvem abans del salt tecnològic i cap a on estan en el món és encara cap a una immediatesa encara més salvatge. L'únic marge de correcció que hi veig és en el format, és a dir, el telenotícies cada vegada és més aquí, diguéssim, més ràpid, i el canal 24 hores i la web i tot això, però sí que nosaltres, quan ens trobem en casos com aquest, el que fem és reconduir-ho i dir, doncs el diumenge hi ha un reportatge de cap de setmana, doncs si a la L era un tema de dimarts perquè ha sortit un tema de recerca que et fa que truquis a l'entitat a demanar un malalt d'ELA i aquell dia no te l'han pogut proporcionar, diumenge pots recuperar el tema i fer un reportatge i dir, per cert, dimarts va passar això, avui parlarem o els explicarem el cas d'aquesta persona. Jo crec que és l'única solució que tenim, buscar com recol·locar aquella actualitat que no frenarà, o sigui, no pensem que el món anirà al ralentí, al contrari. Jo crec que la majoria de vegades no recol·loca, la bogeria va perquè no és la informació. I a mi em fa molta ràbia dir això, però jo sóc molt realista, vull dir, no m'agrada enganyar a ningú. La bogeria va més. Els temps els marca, a vegades podem intentar demanar un cas concret perquè el govern de torn ha presentat un projecte de llei que afecta una gent determinada i volem aquella reacció quan abans millor. Quants més dies passa tenim la sensació que el tema ja es deixa de ser actualitat, va perdent interès i per tant si trigues 4 dies a tenir-ho potser algú dirà, ostres, ara perquè parlen aquesta gent d'aquest tema que ja és de la setmana passada. Sí que és veritat, nosaltres també fem temes de cap de setmana que deixem, ja fins i tot els elabores durant la setmana, els deixes preparats i al cap de setmana surten, que això es pot fer. A nivell de tempos també
vosaltres sovint o feu notes de premsa que ens envieu per correu electrònic o feu informes, estudis que elaboreu durant temps, que això, sí, hem parlat molt de la pressa de cada dia, de que tot pot saltar pels aires i és així, però també és veritat que els redactors que són especialistes en cada tema intenten pensar quins temes podem anar fent propis, perquè a tots ens agrada tenir una agenda pròpia al cap i a la fi, dintre dels nostres marges de cadascú, i aquests temes sí que es poden treballar amb una mica de temps. I a nosaltres, almenys a l'agència, jo crec que coincidirem, ens agrada tenir casos particulars, sobretot, com deia la companya d'allà al fons, casos que siguin representatius, que no siguin necessàriament extrems, sinó que representin un col·lectiu i que ens serveixin per posar en context unes dades d'un informe que hagueu pogut fer i que expliquin una realitat concreta. Això sí que es pot treballar en uns dies, amb una sèrie de dies, i creuar els dits perquè el dia que queden per fer el rodatge no caigui la Sagrada Família, per posar una exageració, o que no descarregui un tren a Vacarisses i que per tant haguem de fer-ho per un altre dia, perquè això sí que és veritat que influeix molt en els tempos dels mitjans. Nosaltres parlant d'això dels testimonis i parlant recentment, sí que un cas, per exemple, d'èxit, que jo trobo que aquí xapó totes les entitats que la setmana passada els hi vam fer directament un atracament, perquè no es pot dir d'una altra manera quan demanes això, no? Per demà podem parlar amb algú amb el tema de la violència masclista, per exemple. Nosaltres vam començar la setmana i en 4 dies ens demanaven als CAPs fer alguna cosa de violència masclista amb testimonis, amb tota la dificultat que comporta això de localitzar les persones que vulguin parlar i òbviament en aquest cas no és un cas que puguis fer per telèfon, no és una entrevista que es pugui fer per telèfon. I llavors aquí, per exemple, amb les entitats en 4 dies vam aconseguir 4 testimonis, 3 aquí i uns que van aconseguir els companys de l'Ara Balears, i va ser gràcies a les entitats, és a dir, això va ser totalment trucades i aquesta complicitat que dèiem i aquest posar una mica la pistola, perquè per quan ho vols, en aquest cas potser era dimarts però volies per diumenge, el temps efectiu són 3 dies, no era més, i va voler dir anar a desplaçar-te on hi havia aquestes víctimes que vam trobar i que va ser gràcies a la gent que ells tenen la confiança i que els atenen, que vam aconseguir-ho. Vull dir que a vegades també és veritat que amb el tema del diari és més fàcil que amb el tema de la imatge d'haver de donar tu la cara a la televisió. Nosaltres podem jugar després amb una foto més o menys que no es veu, que és un recurs i tal, i aquí hi ha una mica la confiança en el tractament que després es donarà en aquesta persona que t'exposa la seva vida i la seva... Però vull dir que aquí sí, per posar un punt positiu, un optimisme de que realment ens en sortim també malgrat els tempos. Bé, ens queden 3 minuts, tenim 2 paraules demanades, una allà al final, una aquí davant, i m'estan com fent moltes senyals de que el nostre temps està acabant. Jo vaig molt de pressa. M'ha semblat que en aquestes intervencions era com també busquem temes, diguem-nos temes, proposeu temes. Vaig directe. 20 i escaig de pobresa infantil, menjadors escolars, beques al 50%, molt poquetes al 100%. Crec que vau estar al cas del que va passar a Terrassa fa uns dies, nens expulsats del menjador perquè no es pagaven aquests 3 euros que falten de beca. Teniu un tema, era aquest. Jo vinc molt de base d'educació i d'ateneus culturals i més enllà del problema del decret de menjadors hi ha aquest. Crec que teniu molt camp per córrer i us animo a treballar molt aquest tema. És molt interessant aquest tema, però per entrar a un menjador escolar... El tema menors. Tema menors, imatge dels menors, llei de menors... Permisos. Ara n'hi ha un molt interessant a la demarcació de Tarragona que fa setmanes i l'estem descartant perquè no passem de la porta. No passem de la porta, o sigui... Però bueno, que sí, a la predisposició. Ara? Sí? Vale. Ara. Hola, jo volia comentar una mica reflexió de tot el que s'ha dit i d'aquesta pregunta que ens has fet ara al final. Jo crec que és important també reflexionar sobre la finalitat amb la que es fa aquesta comunicació, no? Perquè si realment la finalitat amb la que es fa aquesta comunicació, quan es busca un subjecte actiu que expliqui el seu cas,
Si la finalitat és realment conscienciar la societat sobre això, intentar millorar la vida d'aquesta persona i de les altres que tenen aquesta problemàtica, s'ha d'anar amb molt de compte. I moltíssimes vegades el que passa és que aquestes persones s'exposen, les seves paraules acaben totalment tergiversades i el que surt publicat és molt diferent del que aquesta persona volia. I al final, potser no directament, però acaba sent més aviat la finalitat buscar un augment en l'audiència que no pas la millora de la vida d'aquesta persona. I desconec totalment si això funciona així o si no, però fins a quin punt, quan s'està intentant conscienciar a la societat, no és útil posar un expert que parli sobre això i no tant anar a buscar el morbo de la persona que et diu jo, pobret de mi, m'ha passat tot això. Perquè moltes vegades, he treballat molt amb joves, han sortit en mitjans com diaris, escrits, explicant la seva vivència i han sortit rebotadíssims de no vull que em posin l'etiqueta de l'exclusió social, no vull que em posin de nini que aconsegueix alguna cosa, etc. Bueno, no sé, jo no recordo, ara mentre parlaves tu feia memòria, no recordo trucades de dir heu tergiversat el que hem dit nosaltres, primer que com que gravem i surt el que gravem, després intentem sempre que els temes sobre entitats els faci gent especialitzada. O sigui, és com no enviaria mai a un jutjat a cobrir un judici una persona que mai hagi trepitjat un judici, no posaria mai a fer temes com els que vosaltres tracteu a una persona que no tingués la sensibilitat i l'especialitat de saber del que està parlant. Després, la paraula morbo no té lloc en la nostra feina, o sigui, som un mitjà públic, el que ens mou no és cap interès ni polític, ni comercial, ni empresarial, ni res, i el que ens mou és explicar el que passa a la societat. En quant al vostre sector, jo crec que hem de posar l'èmfasi en que estem en un país on els pressupostos mai han sigut los socials que havien de ser, en el moment en el que estem també ho demostra, en què la Generalitat no sempre fa la feina que ha de fer i si no la féssiu vosaltres no la faria ningú. Vull dir que això ho tenim claríssim, que esteu fent la feina que no fa l'administració, que l'esteu fent en precari, que l'esteu fent infradotats de pressupost, que l'esteu fent amb una precarietat de projectes que mai sabeu al setembre què tindreu el setembre següent. Vull dir que nosaltres sabem molt bé el terreny que trepitgem i què tenim al davant. Vull dir que ni la paraula morbo, ni la paraula estigma, o sigui, jo crec que això potser és el primer que hagués hagut de dir, però que nosaltres l'únic que ens mou és explicar el que passa. I el que passa en aquest país què és? Que hi ha molta gent que ho està passant molt malament, que està per motius de salut, de poder adquisitiu, etc., tirat de la mà de Déu, que hi ha una administració que no està fent el que ha de fer i que hi ha unes entitats que esteu fent aquesta feina. Per tant, jo crec que estem en el mateix barco. Ara parlo com a mitjà públic. Al darrere meu no hi ha cap interès de cap altre tipus que sigui retratar això. Llavors, experts, és a dir, els casos particulars no estan renyits amb els experts. Normalment el nostre esquema de reportatge, ja us he dit, nosaltres fem petites pel·lícules perquè treballem al mitjà televisió. Quan un menor no acompanya, o sigui, crisi dels Mena, un reportatge, tu mira quin t'enganxa més, el que surt amb imatges d'arxiu de les façanes de les comissaries dels Mossos i amb un expert que et parla dels nois o un noi gravat d'esquena, com estem fent normalment, i que t'explica que es va ficar sota un camió, que va deixar els seus pares, que va arribar aquí, que l'han pagat, que ha dormit al carrer... O sigui, això ja t'enganxa i dius, ostres, quina vida que té aquesta persona, com està vivint d'aquesta manera? I com a ciutadà et remou i et diu he de fer alguna cosa, que al final és el que busquem. I això no està renyit amb que surti el conseller del RAM que tu li has dit escolta, i per què té aquests nanos dormint a les comissaries i que et surti l'entitat que els acull dient no tenim recursos. Vull dir que l'expert, el responsable polític que tu li vas a dir escolta, què estàs fent per això? Però el menor no acompanyat que protegint la seva identitat t'explica que les està passant. O sigui, això és el reportatge perfecte, perquè el nostre reportatge perfecte és el que té totes les veus. A mi quan em falta una veu no estic fent bé la meva feina. Jo necessito totes les veus. El protagonista, el que hauria de fer la feina i no la fa i el que l'està fent. I això és el que ens mou.
No sé si m'he explicat prou clar, Sí. però és es això el que... pot fer sense caure en el morbos. Perdó. Només dic que tenim unes normes, que és el codi deontològic, que si el seguim Sí. ho podem fer sense caure en el morbo. I que ens equivoquem, és a dir, jo Evidentment, això és la entenc que premissa, alguna ja. vegada algú de vosaltres o els casos que ens heu pogut proporcionar hagin pogut dir no m'han entès prou bé, no han destacat aquell tros de declaració que jo volia, perquè jo volia... He parlat durant 10 minuts i m'han tret 30 segons. I aquí no són els 30 segons que jo hagués triat, això ho puc entendre, perquè sempre expliquem una part de la realitat. Expliquem la nostra percepció d'aquella realitat, que potser no és la mateixa exacta que la vostra o d'aquell testimoni. Però amb això no hi podem fer gaire res. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat amb els horaris que teniu, amb aquesta generositat d'explicar el vostre dia a dia. Jo crec que hem tingut molta sort perquè normalment no tenim accés a la manera de treballar. Jo espero que la manera com hem plantejat aquesta trobada us faci pensar a les persones que porteu comunicació de les entitats quina pot ser l'escletxa o la manera de millorar la vostra relació amb els mitjans per a també que els vostres temes puguen tenir més ressò, que al cap i a la fi una mica és del que es tracta. Jo recolliria del Càndid Ells una mica que potser l'especialització és la clau i que com a cloent del que deia ella, que tothom està aquí per a fer la seva feina el millor possible i de la mateixa manera que des de les entitats es vol comunicar per a transformar, també des dels mitjans hi ha una vocació de comunicar per a transformar la societat a millor des d'un punt de vista i seguint un codi deontològic que és el del periodisme. I moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies. Gràcies.